Bona tarda des del canal Taronja. Comencem aquest programa Estic d'avui. Tenim gairebé mitja hora per endavant per parlar d'hoquei patins. Anem a presentar els nostres convidats. Santi Almató, d'Hoquei Maria, benvingut, Santi. Bona tarda. I també Toni Pla, Toni, convidat habitual, benvingut també. Bona tarda. En un cap de setmana que l'atenció estarà centrada a Itàlia, amb aquesta població de la Toscana italiana, Forte dei Marmi, perquè al Vic s'hi juga el pas a una nova final. Recordem que el partit d'anada de l'Olímpic el Patí Vic va guanyar només per un gol, 2-1, i haurà de defensar aquesta mínima victòria en una pista complicada. Toni, fes-nos el primer anàlisi tècnic d'aquest partit. Bueno, sí, és un gol, és molt poc, però és molt. Vull dir, segons com ho miris, jo considero que el Vic té moltes possibilitats. Jo crec que serà un partit de molta contenció, de molta precaució pels dos equips, i si el Vic sap jugar-s'ho, jo crec que pot guanyar. Ara, el Forte té un equip que fa molts gols. Aquí Vic va quedar curt, però recordem que va tenir bastantes oportunitats i el porter del Vic va estar molt bé, recordem. Però vull dir, el partit, en tot cas, si el Vic el pot anar aguantant, el pot anar aguantant, jo crec que pot sortir beneficiat el Vic. Ara, els últims 10 minuts, depèn de com vagi el partit, després sí que allò serà... Però això també li pot anar molt bé amb el Vic, perquè el Forte es tirarà endavant i després el Vic això ho pot acabar de rematar. Allà, és una pista complicada. El Forte té un bon equip i ens ho va demostrar aquí Vic. Després hi ha el tema arbitral. Hi ha el tema de, diguéssim, de lo que és la pista. Només hi agrada en una banda, però estarà a tope, segur. I que no pararan de cantar i cridar durant tot el partit. I és un equip doncs, de que amb el seu públic doncs, guanya molts partits. Però de totes maneres la pressió, jo crec que la pressió és més pel Forte que no pas pel Vic. I el Vic pot defensar aquest gol, és un equip que sap jugar molt bé el contraatac al Vic, vull dir, això és una arma molt important per ells. I jo crec que les possibilitats, jo diria que en aquest moment estan al 50%. Santi, coincideixes amb l'Antoni amb aquest plantejament? No? Jo coincideixo molt amb l'Antoni. Aquí a casa jo crec que el Vic va saber fer molt bé allò que diuen de nedar i guardar la roba. Sí que és veritat que potser ho han recuperat el Roger Preses, que tindran una mica més d'oxigen, però com diu el Toni, una pista italiana amb el públic, amb el terra, amb els àrbitres, és una loteria. Han de fer bo el resultat d'aquí, intentar tenir paciència i aprofitar els contraatacs, com diu ell, i a partir d'aquí amollar-se en funció de com vagi el partit. Però no oblidem que el Forte té grans jugadors com en Pedrito, Pablo Cancela, que jo crec que tenen una veterania, un saber estar i molts anys d'experiència a l'esquena en aquestes competicions, amb la qual... Però el que està clar també és que aquí Vic no es va veure el Forte que la gent esperava. No. No, però això ni jo, ni jo, total. Ni jo, ni jo, vull dir... Que tothom esperava un equip... Sí, que, de cara a barraca i van saber jugar darrere tranquil·lament, començant pel Pedrito, no vam veure el Pedrito. Van sortir moltes precaucions, posicions llargues, i jo crec que allà els primers 10 minuts de partit, o sobretot la primera part, potser que serà igual que aquí Vic. Moltes precaucions, posicions llargues, i a veure què passa. Ara, el Forte sí que puc dir que com se'ls giri una mica el resultat, aquests sí que després tiraran de dret, i aquí és allà on el Vic pot aprofitar-ho, perquè deixaran molt buit a darrere, i el porter, encara que aquí a l'estagi ho va fer bé, és un porter que no és com el nostre, senzillament. I després això el Vic jo crec que ho pot aprofitar. I és el que ha de fer, Creus, Santi, que hi haurà un Forte medallà o no s'assemblarà de res? A veure, aquí el Pedrito Gil, me'n recordo els últims minuts que estava a la banqueta i els jugadors els deia calma, no? Donant per bo el resultat d'aquí, amb la qual jo crec que ells allà surten amb el gol de desavantatge i tenen l'obligació d'estar dins del partit fins als últims minuts, com amb el bàsquet, normalment es decideix a l'últim quart, amb el hockey es diu que es decideixen els últims 10 minuts, vale? Inclús a vegades una mica menys i tot. Aleshores jo crec que els dos equips buscaran estar dins del partit, evidentment, amb el màxim avantatge de gols possible, però si jo crec bastant, o coincideixo bastant amb l'opinió del Toni, de que el partit allà dependrà de la tònica i que els italians el que tenen és que si es fiquen dos o tres gols per darrere es llançaran de cap a l'atac. I això és el que ha d'aprofitar el Vic. Vull dir, no. El que sembla clar és que el que variarà poc el plantejament és el Patí Vic, perquè ell sí que té clar... Això és indiscutible, el Vic jo estic convençut que sortirà amb molta precaució, aprofitar el que tingui,
perquè això sí que ho han de tenir clar, que les poques que tinguin, sobretot a la primera part, les han d'aprofitar. Si fan això, tenen molt de guanyat, tenen molt de guanyat. Però crec que, doncs, posicions llargues, no es barata, perquè com t'esveris, quan els hi donis contraatacs, després ets mort. Ets mort. El Vic el que ha de procurar és no perdre pilotes a mitja pista tontes, pilotes d'aquestes així, que ells aprofitarien el contraatac. O sigui, si el Forte no té contraatacs, el Vic també té moltes possibilitats. Jo crec que és l'ama del Vic no donar contraatacs amb el Forte. L'entorn de l'Hoquei Patins diu que el Vic és superior a aquest Forte, i coincideixes o no? És superior el Vic, és el favorit o no? És que són dos equips diferents. Són dos equips diferents. Després, aquí vam veure un Forte diferent de com juga el campionat italià. Després, doncs... Bueno, també van dir escarmentat de perdre la Copa d'Itàlia a casa. Sí, però bueno, allà també van anar així, amunt i avall, Vull dir que no, aquella final, aquells quarts de final de la Copa d'Itàlia, amb el Bassano, també van anar amunt i avall, Després, clar, això, jo crec que aquest partit del Forte, de moment, d'entrada, no anirà amunt i avall. Perquè si el Forte va així, o aprofita molt les oportunitats, o quedarà retratat a darrere. I el Vic, això, si ho aprofita, després és mortal. Jo crec que, ja et dic, la primera part serà molt de posicions llargues, veure-les venir, veure què passa, si et poses davant amb un gol, qui s'hi posa, qui marca primer... M'entens el que vull dir? Si el Forte es posa davant amb un gol, doncs el Forte, jo crec que també posicions llargues, esperar a veure si cau el segon, el Vic esperar a veure si empata... Això no vol dir que la segona part el partit pugui canviar, i depèn del resultat segur que canviarà, i si el Vic logra mantenir aquest gol els últims 10 minuts o poder més i tot, el Forte es jugarà tot pel tot, i després sí que veurem el Forte aquest damunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, robar pilotes, que és el joc d'ells. És el joc d'ells. Santi, però és el Petit Vic obligat a passar, o sigui, per nivell d'equip, ha d'estar una altra vegada entre els 4 minuts d'Europa, és a dir, si el Vic no es classifica per la Final Four, és una decepció quedar eliminat abans d'hora, o s'ha de plantejar una temporada com a bona? A veure, i aquí hi havia, recordo un any que hi havia el Llevarola de porter amb l'Igualada, sí. Vale, i que van arribar, si no recordo malament, dues o tres vegades seguides a la final de la Copa d'Europa i no la van guanyar. Vale, i el Jaume el que deia era, lo important és guanyar-la, però el més important és arribar-hi. Vale, aleshores, jo crec que el Vic està fent una bona campanya, està molt ben posicionat a la Lliga, ha arribat a la final de la Copa del Rei, està amb els millors d'Europa. Jo crec, per exemple, jo en el partit de casa amb el Forte, jo pensava que veuria una mica més del Vic. Tots vam acusar de que potser era el cansanci de la Copa del Rei o la falta d'algun jugador, però sí que esperava una miqueta més del Vic aquí contra el Forte. Però, com bé diem, són partits que no són de 50 minuts, sinó que són de 100 minuts, és el doble, i potser sí que van fer un partit adequat de saber jugar amb el resultat i també esperar la tornada. A priori, jo crec que sí, però a vegades que sigui el favorit o que per mi pensi, jo cregui que té millors jugadors, el hockey és un esport que a vegades té sorpreses i poden perdre, però no crec que tinguin l'obligació. Evidentment, tots els jugadors la busquen. Jo també penso que potser aquí estaran més fets, hauran tingut més temps per preparar el partit, i també pot ser que el Vic pues, estigui una mica més bé que en el partit d'anada, però és complicat fer un pronòstic. Bueno, és que has de partir de la base que, clar, aquest partit ja no hi ha un altre partit. Sí, sí. Senzillament, aquí Vic els dos equips van sortir tots dos amb moltes precaucions, amb por. Sí, conscients de que el partit es decidiria a Itàlia. De tornada, i aquí va haver-hi molta por tant pel costat dels italians com pel costat del Vic. Després, per això va ser aquest partit que vam veure. Hi van haver oportunitats, perquè n'hi van haver, però vull dir que no vam veure el Forte que coneixem, i el Vic tampoc, perquè hi va haver-hi molta por. Sí, sí. Allà, jo estic convençut que la primera part també serà de molta... Cautela. No, serà de por, però vull dir... Però la segona part, esclar, després... No, ja penso que no. Allà el Forte farà de Forte des del primer minut. Jo crec que no. Sí. Jo crec que no. Jo crec que no saben jugar diferent. Jo crec que no, perquè saben del potencial del Vic. I com el Vic els marxi... Però també es creuen que ells poden guanyar. Bueno, com el Vic els hi faci un o dos gols, els en poden caure sis, eh? Jo crec que el Forte, segurament el podrem veure,
sí, per internet segur. Per internet segur que el veurem, perquè aquests partits... Recordem, juga aquest dissabte a les 9 del vespre, tot i que el cartell en molts jocs fica que juguen a 3 quarts de 9, l'hora del partit són les 9 del vespre. I jo estic convençut de que com a mínim la primera part no serà el forte, serà el forte que vam veure aquí, poder una mica més apretant, una mica més, no dic pas que no, però que el forte no serà el forte italià. Ara, que la segona part, a partir dels 8-10 minuts de la segona part, depèn de com vagi el resultat, després veuràs el forte, segur que els aniran a buscar hasta a dalt la grada, si convé. Però el Vic s'ha d'autoobligar a guanyar o no? O sigui, hem de dir que si... A veure, ja, no? El Vic jo crec que està fent molt bona temporada, va segon de la Lliga, tu pot quedar subcampió de la manera que està al sí, Liceu. Clar, i ja s'ha jugat la Copa, si queda fora... La final de la Copa. Si queda fora de la Copa i... Escolta, aviam, a veure, si t'elimina un equip de segona fila, sí que és un fracàs, però que t'elimini un Forte di Marmi, un equip que s'ha gastat un paston ja fa anys, es penses tu, és que hem de partir de la base que el Forte també és un molt bon equip. És que és així. Ara, jo crec que si el Forte els elimina, pues tu, el dic que cobrà molta honra i no ha passat res. No és per dir que la temporada és dolenta. Però, Toni, ja, si tu fessis entrenador, després li demanarem al Santi també, no canviaries un Puente per l'altre. O sigui, tu no canviaries en aquest moment el Puente que té el Pujalte pel que té el Forte di Marmi. Bueno, perquè si juguen... treus les tres figures... Ja, o sigui, no però té... és que juguen amb dues lligues diferents. Si ara féssim el canvi de jugadors total, sí, o sigui, que els jugadors del Forte fessin el Vic i els altres fossin el Forte, o sigui, estic convençut de que aquí, primera, disfrutaríem a les pistes, això segur. Això segur. Això seguríssim. Però... poder el Forte, o sigui, amb l'equip aquest aquí, poder tampoc guanyaria en la Lliga. Santi, si fossis entrenador aquest dissabte, quin equip te quedaria a dirigir? Amb quin et trobaries més còmode? A mi és qualsevol. Sí, jo és que són dos estils d'equips diferents. El Vic sí. Poder estar pensant... Va, però ens hem de mullar, ja l'hem de dir. No, a veure... Clar, a veure, jo preferiria portar el Vic, sincerament, però preferiria portar el Vic... Perquè és millor d'entrada, com a equip. Perquè d'entrada crec que té més opcions de guanyar. Vale. Llavors, amb el tipus de jugador que té, doncs jo crec que estaria més amb el Vic. Ara, per disfrutar, seria jugar amb el Forte, perquè és el típic de picar-te-la, no? O sigui, són jugadors que tenen talent, vale? I que no dic que els del Vic no el tinguin, però són golejadors nats i és un equip que el podríem definir amb nervi pur. Vale? Llavors, el Vic és un equip més de pensar... d'aixecar el cap, de... Més pausat. Sí, més pausat i de portar un tempo a dintre la pista diferent. Exacte. Vale, llavors, clar, una cosa és totalment oposada a l'altra. Precisament aquí jo crec que el Forte va jugar de la manera que va jugar perquè té l'experiència de jugadors molt veteranos que han jugat moltes competicions d'aquestes, inclús a nivell de seleccions, que saben com s'han de portar els tempos d'aquests partits i es van guardar de fer segons què. Ells mateixos es calmaven a dintre la pista, no? Perquè saben que si els deixes una guspira s'encenen. Allà jo crec que la tònica serà la mateixa, però jo d'entrada evidentment preferiria portar el Vic, però això no és garantia de guanyar. O sigui... Parlem del moment, després de Setmana Santa, el Vic que s'ha entrat aquesta setmana al pavelló municipal per preparar aquest partit amb un parquet, una superfície que tot i no sigui igual és semblant a la de Forte di Marmi, i també després de perdre el derbi, perquè no m'han parlat perquè no tenien programa, però recordem que el Voltregà va superar en el darrer derbi el Petit Vic. Pot afectar aquesta situació al Vic no, o no? No, perquè han passat molts dies, ja, i és una competició diferent, vull dir, i a més el Voltregà a casa seva és un equip que apreta molt, el públic apreta molt, i pots perdre, vull dir que no passa res. Però més enllà de que si pot afectar o no, és no, perdre un partit. No crec que afecti. A més, han passat molts dies des d'aquell partit. Aquell partit ja ningú se'n recorda, com aquell qui diu. Jo estic convençut que els hi demanes a un jugador del Vic i diran, ah, sí, va, van perdre, però no. No hi donaran més importància de que va ser un partit més, que van perdre i ja està. O sigui, ells estan capficats amb això, que és el que han de fer. Que és el que han de fer, vull dir que tu, vaja, jo crec que no. Santi, arriba un bon moment aquest partit decisiu pel Petit Vic o no? Refereixes al del Forte? Sí. Jo crec que és millor aquest moment que el de l'anada, però el que comentàvem de que estan més frescos, han tingut més temps per preparar-ho, han tingut la Setmana Santa pel mig, però jo crec que sí, jo crec que arriba un bon moment. S'ha de veure, tot i la derrota del Vic a la pista del Voltregà, s'ha de dir que el Voltregà
jo el vaig anar a veure amb el Barça, que va ser dos partits abans, va fer un partit magnífic per mi, o sigui que no se li pot retreure res, i amb el Vic també van estar a la pista al 100% fins al final. La balança es podria haver cantat dels dos costats. Sí, va ser un partit molt just, home. En Pecci va tenir la sort de que la va ficar dintre, i, o l'encert, i es va endur el derbi al Voltregà, que també feia uns quants anys que també el buscava, però aquest any, a més, estan fent els últims partits molt bé. Jo considero que també és un equip a tenir en compte el Voltregà, perquè la veritat és que juga molt bé i fa goig anar-los a veure a casa. I també disfrutes. Sí, sí, van quedar fora de la Copa de casualitat en aquell partit amb el Liceu. Sí, sí. Sí. Hi ha un altre condicionant pel Pativí, que està envoltat aquests dies amb tot el tema de rumors de fitxatges. Ja fa setmanes que vam anunciar que Porto diu que ja tenen fitxat el Carles Grau. Aquesta mateixa setmana el mateix Ferran Font ha anunciat que se'n va a l'Sporting de Portugal. A Liceu no s'amaguen de dir que han fet una oferta en ferm pel Jordi Burgaia. Tot això pot afectar o no? Bueno, a veure, aquests jugadors tenen contracte, defenses, doncs se'n poden anar si paguen la clàusula. I no hi ha res a fer. Sí, clar, però si diuen que marxen és perquè la pagaran, això és un tema... No, després, doncs tu, que paguin i ja està, què vols fer? Però està més enllà del fet aquest, però està immersos en aquests rumors, els pot afectar amb el jugador? Això afecta la tranquil·litat o no? El del Carles Grau, el Porto pot dir el que vulgui, però no està fet. El Font sí. El del Liceu, no ho sé, el del Burgaia. Però esclar, tot això, de cara al partit aquest... No, perquè, vull dir, és una cosa que ja n'hi ha, ells saben que tenen un contracte amb el Vic, i que si volen marxar, doncs, bueno, pagant Sant Pere canta, tu, no es pot fer res, a més, en aquest moment el Vic no podem igualar aquestes ofertes astronòmiques que en aquest moment fan a Portugal. Doncs tu, bueno, escolta, la vida continua. Sí, però la pregunta no és aquesta, la pregunta, més enllà que si poden marxar o no, és si això pot afectar el nivell de l'equip, perquè estem parlant d'uns jugadors... I què està parlant, de cara a l'any que ve? No, estem parlant d'aquest partit. Ah, d'aquest partit. D'aquest partit de dissabte. No ho crec, no ho crec. Jo crec que, almenys, jo estic convençut que en aquest moment els jugadors del Vic només tenen aquest partit entre cella i cella, n'estic convençut. Vaja. Però estem parlant d'uns jugadors que després van a Voltregà, van a la Copa Llatina... I han fracassat. I han fracassat, vol dir que no estan bé. Però ja tornem a estar amb allò. Ni en Ferran va fer de Ferran, ni en Jordi va fer de Jordi, ni en Martí Casas va fer de Martí Casas. Bueno, és el que s'està parlant per aquí i per allà, i rumors per aquí, rumors per allà. Jo no sé si és que hi ha un malefici dintre en aquests moments de totes les seleccions espanyoles de hockey. O sigui, vull dir, perquè és que, ostres, és que portes un bon equip, perquè inclús jo vaig parlar amb el Quim i em va dir, ostres, tu, jo veig que t'emportes una selecció jove i hem de començar per aquí. Iam, a veure, segur que si demanes 10 persones diferents et farien 10 seleccions. Segur. Però si haguéssim fet una selecció de jugadors joves, hagués coincidit molta gent en fer aquesta selecció. Exactament. Això és veritat. Que despenses les coses no surtin bé. Home, el que sap greu és que ja em puguis guanyar 3-2 a França, com aquell qui diu a l'últim minut. Vale, vinga. És el primer dia i tal, però esclar, que després vinguin els portuguesos i te'n fotin 5, després això ja és una altra història, no? Això què vol dir, que estem pensant en altres coses? Ostres, aviam, jo no sé, et parlaré quan era jugador, jo no tenia pas tantes coses al cap, quan anava a jugar un partit, anava a jugar el partit i a donar el mateix, no pensava al mig del partit, no, és que aquells m'han telefonat per veure si fuig, no, el que passa que poder, doncs, per el que sigui, doncs, les coses no surten en aquests moments amb en Quim, no li surten i després ja hi ha aquell gafe que dius, ostres, torna a venir un campionat, ja no guanyarem i a més hi ha la pressió afegida de guanyar. Li estàs ficant més responsabilitat amb el seleccionador, Quim, però vols que no pas amb el jugador? No, és que jo no li fico pas, és que ja la té, però vull dir, també s'ha d'entendre que a vegades les coses es torcen i no guanyes. Els bons jugadors ja hi eren, que poder no hauries canviat un, d'acord. Però, esclar, després veus que els portuguesos, aquí està la diferència, molts d'aquests jugadors portuguesos que van guanyar per 5-1 amb aquests, fa 3 anys enrere eren els d'aquí que els guanyaven. Sí, sí. Vol dir que alguna cosa està fallant aquí. Perquè dius, bueno, l'Elder Nunes i diversos d'aquests, Moraes i tot això, però si fa 3 anys jugaven a juvenils i els d'aquí els apallissàvem.
amb els mateixos. Sí, sí. O sigui, no és que aquí en tinguéssim uns altres, no, no, molts d'aquests també hi eren. I després vol dir que dius, i passa amb una altra selecció i passa igual, i dius, alguna cosa falla aquí, alguna cosa falla. Què? Bueno, doctor Estien a la Iglesia. I ara vindrà, espera, que ara vindrà la... La bona, l'absoluta. L'absoluta, despenses, no ho sé, jo m'agradaria parlar inclús amb el Quim per veure... A veure sí, l'hem de portar, va dir que vindria un dia. Sí, va dir que vindria i el trucaré ara, haver passat Setmana Santa, bueno, ja ho vam quedar així. Sí, sí, sí. A veure quines pautes marca hi ha, perquè esclar, el que no pot ser, el meu veure, és que digues, vinga, un mes abans, que vinguin cap aquí i cada dia allà, vinga, i piscina, i es que, i treus un mes, pam, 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 pam. No, jo crec que... Hi ha jugadors que valen per la selecció, però n'hi ha que no valen. I això ho hem vist moltes vegades en porters. Perquè recorda que teníem el porter del... En, el que va estar molts anys a l'Igualada, que ara està al Barça... bueno... I recordo la final de les Olimpiades. Foguera. Exactament, en Foguera, sí, és que a vegades em marxa algun nom. No parlem del partit de la final de l'Olimpiada. Bueno, però escolta, aquell porter, aquell 9-8, o sigui, aquell 9-8 va ser algo històric. Però és que la selecció... Si carregar les culpes amb el Foguera en aquell partit... No, però estic dient que el Foguera, la selecció, no havia set mai el porter que era amb els equips. Bueno, però també perquè l'Igualada jugava diferent. És igual, el porter, la porteria, el que ha de fer és parar les pilotes, li vinguin de la dreta o vinguin de l'esquerra. En aquella època, quan hi havia el Ferran Pujalte de jugador i tota aquesta gent, es van tirar molts anys sense guanyar cap títol a Espanya. D'acord, però després els van guanyar. I ara, doncs, tornem a perdre tots els títols. Vol dir que això, alguna cosa o altra, durant aquests anys s'ha deixat. S'ha deixat de fer bé. S'ha deixat de fer bé. I això que et dic, hi ha jugadors que en un equip rendeixen molt, pel que sigui, perquè tenen jugadors al costat que els apoyen molt, o pel que sigui, i van a la selecció i que te crec. I això ho hem vist amb molts jugadors. I ho hem vist al futbol, i ho hem vist amb altres deports. No ho sé, exactament. Santi, aquesta actuació de la Copa Llatina de la selecció? Jo... A veure, tots els jugadors que van allà estan més que... Sí, sí, he demostrat que són grans jugadors. Jo, sincerament, però és una opinió personal, a mi penso que... A mi en Quim no m'acaba d'agradar de la seva manera de fer. És que ara és impossible que agradi algú, clar. Perquè si, però no per si resultats, porta... sinó per la seva manera de fer de sempre. Llavors, la selecció espanyola potser no hi ha tanta pressió, perquè segons quina selecció, potser alguna cosa ja l'haurien canviada. Sí, sí. Vale? Però... No, i també venen de reptes d'haver guanyat molts anys seguits. I, clar, i tenim el president Felice, que és espectacular. Sí, sí, clar. Cacho i Felice. Cacho sí. Darrere, després el Felice, vull dir que... Però bueno, és el que hi ha, vull dir, i ell és el que decideix, i això, jo espero que, bueno, que pues, en el futur els hi vagi millor, però vull dir que aquí jo crec que continuen tenint els millors jugadors, que a vegades hi havia un entrenador de futbol sala, que va guanyar diversos campionats del món, que deia, a vegades no es necessiten els millors, sinó els adequats. Sí, sí, és bueno, clar. Que és el que comentaves sí, tu, Toni, que a vegades clar. Un jugador juga molt bé el seu equip i quan clar. Va a la selecció no, sí, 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 no funciona. Vull dir que, de totes maneres, jo crec que el Quim té, no sé, vull dir, és massa metòdic, massa, saps què vull dir? Sí. Massa, i em sembla que els hi omple tant el cap del que els hi explica, de tanta lliçó que els dona, que al final... No assumeixen. Surten a la pista i no ho sé, vull dir, és una de les coses que també li vull comentar. Però el que és evident és que si aquesta... Massa, saps què vull dir? Massa. És que amb el temps que tens per preparar les coses tampoc pots fer segons... Si aquesta copa... El cap sí, eh? Això sí, bueno, això ja. Si aquesta copa ja tenia que servir d'assaig per l'absoluta, de poc li ha servit, perquè en tot cas ha incrementat encara els dubtes, no? Al principi sí, al principi sí. I una altra cosa que també els porters es van dur, doncs, bueno, tampoc es veu que el primer dia va anar mig bé, el segon dia no va anar tan bé, el tercer va tornar a jugar el primer, o sigui que no hi havia molt la cosa definida. Molta cohesió, va faltar criteri. A la porteria també, no? I això és vital. I jo diria que actualment de porters joves que pugen tampoc ha quedat també la cosa una mica així estancada, no? Que és un altre tema que també s'hauria de treballar-hi. Però bueno, veig que hi ha molts campos i molt d'allò, però la veritat, noi, no... No falla. No sé, avui no faré un llibre, tu. T'agafem la paraula. Santi, moltes gràcies per ser avui aquí. Esperem tenir-te aviat. Toni,
Igualment, moltes gràcies. Esperem, recordem, aquest cap de setmana hi ha partits d'Europa, no hi ha hockey lliga pel Patí Voltregà i el Vic sí que té aquest partit transcendental. Tornada als quarts de final de la Champions a Forte de Marmi, a la Toscana. Recordem a l'anada 2-1, vol dir que l'equip de Ferran Pujal haurà de defensar aquest golet d'avantatge aconseguit a l'Olímpic. Nosaltres tornarem la propera setmana. Gràcies.